Ja ha sortit el programa de l'Aplec de Sant Joan dels Erms. El dijous que ve tothom està convocat a partir de les 6 de la tarda a la plaça de la Basílica, on s'iniciarà la sortida a peu o en bicicleta cap a l'ermita amb els integrants dels Corriols de l'associació El Salner. Un cop en aquest paratge, qui ho desitgi podrà visitar l'ermita, que tindrà les portes obertes. I també hi es farà el berenar amb la xindriada popular, que des de fa uns anys es proposa des de l'àrea de festes. A les 7 de la tarda començarà l'audició de 4 sardanes amb la cobla Rossinyolets i tot seguit la colla gegantera ballarà amb els seus capgrossos i gegants. El final de festa serà a les 10 de la nit a la plaça dels Homes amb una cantada d'havaneres amb Neus Mar. Enguany s'ha optat per les havaneres perquè dimecres a la nit ja hi haurà la cloenda de la temporada de sardanes d'estiu a la plaça dels Homes. L'Aplec de Sant Joan dels Erms és una festa petita que anuncia el final de l'estiu. Els castellonins i castellonines munten taules i cadires per berenar, en família o amb la colla, a sota de l'ombra d'algun tamariu, i passen la tarda tot ballant sardanes mentre la mainada juga en aquest paratge. Tot i pertany al terme municipal de Vilanova de la Muga, Perlada, és un espai que al llarg dels anys els castellonins s'han fet seu.